El parlamentari de la CUP, Quim Arrufat, els candidats Adil Marwan, Gabriela Serra i Eulàlia Reguant i el regidor Jean Catà han defensat aquest dilluns al vespre el caràcter plebiscitari del 27S. Consideren que el moment és únic i excepcional i que permetrà decidir el futur model de la societat. El diputat al Parlament de Catalunya de la CUP, Quim Arrufat, afirma que les eleccions del 27S són extraordinàries ja que es tria entre seguir en una Espanya recentralitzada i amb menys drets democràtics o la aposta per la fundació d'una república catalana. Està en joc decidir si volem anar cap a una Espanya molt més recentralitzada, amb molts menys drets democràtics, amb moltes menys polítiques socials, que és el que s'està preparant per després de les eleccions espanyoles, o apostem per sortir-nos-en de l'estat espanyol i fundar una república democràtica, pluricultural, social, amb fortes polítiques socials, i ser un revulsiu a aquesta crisi en el sud d'Europa, que demostri que es poden fer les coses diferents, que es poden fundar nous països i noves realitats basades en la gent, basades en el benestar de la gent. La candidata i activista social Gabriela Serra ha remarcat que les eleccions seran plebiscitàries per defecte i no per opció, al negar al govern espanyol el referèndum per la independència. Sobre el model de societat, la CUP defensa que vagi a favor de les classes populars, sigui anticapitalista, feminista i oberta al món. El regidor calellenc Jean Catà destaca que les lluites nacional i social que propugna la seva formació han d'anar juntes. D'alguna manera hem de tenir molt clar que no podem renunciar a cap de les dues lluites. Les dues lluites són una sola lluita. Tenim la lluita nacional i tenim la lluita social que converteixen la unió de les dues lluites passa a ser el nostre discurs i el nostre pal de paller. El candidat 63 de la CUP, Adil Marwan, ha agraït que l'acte central de la territorial Maresme barcelonès es fes ahir a Calella i ha explicat la satisfacció que li representa ser a la llista. Per mi és un honor estar a la llista de la candidatura de CUP Crida Constituent, ja que són les eleccions que decidiran el futur de Catalunya, i a més està a compartir la llista amb per exemple, els tres diputats que van sortir de les últimes eleccions, doncs suposa també un afegit. Quim Arrufat ha destacat el paper creixent de la CUP a localitats com Calella i ha qualificat d'esperpent la utilització dels tribunals per part del govern espanyol perseguint el 9-N.